Barcelona acomiada l'any 2013 amb diverses cites importants. A la tarda, cita amb l'esport a la cursa dels nassos i al vespre, la gran festa de Cap d'Any. És una cursa divertida, és una cursa tècnica, on el que vulgui fer bon temps podrà fer-lo, el que vulgui gaudir de l'últim dia i estalviar-se de parar taula a casa té una bona excusa, i és una cursa que surts de dia i acabes de nit, i això sempre és d'agrair. I a la cursa dels nassos el que farà serà córrer amb dos dorsals, davant portarà el 2013 i darrere portarà el 2014, i quan finalitzi la cursa és una miqueta la imatge que fem de marxa arribada i marxada dels 2 anys. I al vespre la festa es concentra a l'entorn de la Font Màgica de Montjuïc. És una novetat que fa anys que Barcelona perseguia i buscava, que era crear un esdeveniment que la pogués situar també en el circuit d'aquestes ciutats a nivell internacional, que organitzen per Cap d'Any un esdeveniment, unes campanades, i amb un doble objectiu, fer una crida internacional perquè vinguin turistes a celebrar el Cap d'Any a la ciutat de Barcelona, i per tant això vol dir que ens vinguin turistes, que facin shopping, que facin despesa, que estiguin a la nostra ciutat visquent el Nadal. I en segon lloc també oferir als ciutadans de Barcelona, a les nostres famílies, també un Cap d'Any diferent, un Cap d'Any on poder anar amb els crios, perquè és un esdeveniment familiar, el poder gaudir de les campanades. Hem agafat una icona que ens ve de la mà de la Fura dels Baus. Sabeu que són un del nostre talent creatiu que voldrem lluir, i això és garantia segura. I l'home del mil·lenni es tornarà a omplir, l'ésser del mil·lenni es tornarà a omplir aquesta vegada pels castellers, els castellers de Sants, que ompliran de vida aquest home, aquest ésser del mil·lenni, que abraçarà el nou any amb nous desitjos. Hi haurà una sorpresa que vindrà acompanyada de les noves tecnologies. Tot l'esdeveniment serà molt interactiu perquè els ciutadans el puguin disfrutar moltíssim. Hi haurà també, com a cosa innovadora, uns focs artificials i un piro musical que tota aquella gent que li agrada moltíssim venir per la Mercè a veure el piro musical serà també, li recordarà això, i també les campanades, per tant es farà servir els focs d'artifici per celebrar les campanades. I per tant jo crec que serà acompanyat amb les fonts de Montjuïc, tot plegat serà un esdeveniment jo crec per recordar. Recomanem que la gent comenci a arribar a l'Avinguda Maria Cristina a partir de les 11, no més enllà, perquè ben bé a quarts de 12 començarà l'espectacle pròpiament dit, i a les 12:15, 12:20 haurà acabat l'espectacle, i per tant tothom podrà anar a les cases, a les sales de festa, allà on celebri cadascú el Cap d'Any per fer la ballaruca oportuna, tothom ja podrà marxar. Acaba l'any 2013 i dona la benvinguda al 2014 a la ciutat de Barcelona. Consulta tota la informació a bsn.cat/Nadal.